Feia dècades que no trobava un vaixell amb gent viva dins. 3 passos cantant. Tall de cua de fletxa! Rebut. Si ens has esperat durant 50 anys, ja no et ve d'un any o 2, oi? Com et vam prometre, travessaré tota la Grand Line per tornar-te a trobar. T'ho prometo. Estic molt content de ser viu! Cançó de bressol. Tranquils, nois. Jo us protegiré encara que hi hagi de deixar la vida. Ai, però si ja estic mort! I ara, estimat públic, us cantaré la meva cançó nova, que és Os a ballar!